Bueno, gent, aquí, continuo aquí a mitja costa buscant rovellons i em sembla que he trobat una rovellonera que n'hi ha uns quants, que no l'han emprenyada massa. Aquí, bolet, rovelló, acaba de sortir, ben maco. Això anava cap aquí dalt. I aquí una altra. Rovellons macos. Aquí. Estan sortint ara, veieu? N'hi ha més. I aquí estan tapats. I veta, mireu com està això de maco. Un altre aquí, a mirar, a no xafar-los. I n'hi ha un altre, un altre, allà n'hi ha un altre. Llavors això cap aquí venia, em sembla. Amb cuidado de no xafar-los, perquè amb el desastre que sóc, aquí hi ha un aparato bastant important, ben parit. Seguim. Aquí n'hi ha més. Aquí n'hi ha un altre. Un altre aquí. Això suposo que marxava cap aquí. Aquí n'hi ha un altre. Aquí n'hi ha un altre. I bueno, aquestes són de les bones. Amb aquestes se n'avença, eh? Vinga, vaig a replegar-los i continuem.